Com bé sabeu, m'encanta el menjar i així el meu plat favorit és el banà amb PC. Així que avui us ensenyaré com es fa la recepta pas a pas. Per a clarificar, aquest plat no l'he cuinat jo, l'ha cuinat l'amic del meu company de pis, que prové d'Haití i és un plat típic allí. Normalment es menja amb pollastre, com ja he dit, però jo com no menjo carn, el va fer vegetarià per mi. Aquesta és una amanida amb col, carlota, tomaca i crec que és pimentó, però no picant. I així està el pimo, això, pica de collons. I li hem tirat llima i vinagreta. Està molt bona. You must love you, ma. Na like if I love you, I saw him love the things that you make me see, mama. Ala me I love atra, ati me denki sa you do give me, mama. Mama, ala me I love atra, ati me denki pa you so me, mama. Este és el plat de presentació, així està la banana. Li he afegit un poc de piment a la banana i aquesta és la banana. Es mengen les mans, així, no?